que va contar la falla, se va fer un xicotet homenatge a un senyor que li diuen Enrique, que tenia un taller així al costat, que feien catxerulos, i el lema de la falla és Pepito ja no plora, i com dia la cançó que han posat quan estàvem mostrant les imatges. I anem a intentar que Pepito deixi de plorar, anem a ensenyar a empinar el catxirulo i anem a contar un poc la història dels catxirulos. I això és tot. És un projecte senzill i espero que vos agradi. Bueno, pues antes que res, gràcies per el sopar, que està molt bé. Sembla que devem totes les dones que han fet el sopar. I res, la falla gran és sobre l'agrupació del Carme, però li han canviat un poc el nom i es diu Agrapassió del Carme, perquè a vegades les agrupacions se confundeixen un poquet del seu destí, no? Entonces el centre de la falla és el gran silló que representa València i Carme, que està sentada aguantant el seu braç l'escut de l'agrupació. Cada cresol que n'hi encès representarà a cada falla que està agrupada. I Sant Josep dalt en el seu cresolet intenta il·luminar un poc l'espírit faller perquè no es perden el verbo. I les escenes van un poc des de la falla infantil, que està tancada en una gàbia perquè ningú la trenque ni la destrosse, en un guàrdia xulat, en un gos, i fent-li les fotos per dalt en una escala, no sé tot, i així tot està trencat. El que ven periscopios, ven prismàtics i tal, per poder veure una mascleta des del barri, perquè així no se pot veure a la distància. I després, per a la crisi, uns remeis per a les despertaes i la pirotècnia, a base de llentilles, fesols i alloguis i tot, molt ecològic. Més o menys per ahí va la cosa i espero que vos agradi i que la plantem tots junts al tombe el dia que corresponga.